Ja fa 23 anys que la Unió Esportiva Olot va guanyar la Lliga Tercera Divisió i va optar per jugar a Segona B. Aquell equip, sota les ordres de José Pinto, va fer una temporada excepcional, tot i que no partia com a favorit. Dissabte es van tornar a posar la samarreta vermella per jugar un amistós contra una selecció de jugadors locals veterans, que va acabar amb un empat a dos. Este equipo fue quizás de los 20 y pico de años que estuve entrenando en toda la provincia de Gerona, en Baleares, en Manresa, en Vic. Yo creo que es el mejor equipo que he tenido, la mejor plantilla, muy cortita porque éramos 15 y tiramos con esta plantilla sin lesiones y fue una temporada sensacional, extraordinaria en todos los aspectos porque llenábamos el campo cada domingo. Aquell també era l'equip d'un jove Miquel Soler, el jugador de la província de Girona que ha tingut més projecció professional. L'internacional i exjugador del Barça, l'Espanyol i el Real Madrid, entre d'altres, reconeix que es va posar nerviós quan va retrobar-se amb els seus antics companys. La veritat és que no vaig dubtar en cap moment quan se'm va fer aquesta proposta. Pensa que jo vaig marxar d'aquí ara farà 23 anys, acabava de fer-ne 18 i ja en tinc 41. I bé, home, l'aspecte a les carreteres quan he arribat aquí ho he trobat una mica canviat. He hagut d'aplicar els cinc sentits per trobar el camp. Sabia on es trobava, però la manera d'arribar-hi, dic, potser me l'ha canviada. I a mesura que m'anava acostant aquí, doncs, home, un punt de nerviosisme sí que l'he anat tenint. El retrobament del millor equip de la Unió Esportiva Olot és... Part de la Unió Esportiva Olot jugaran amb el número 1 Miret, amb el 2 Fabregó, amb el 3 Vilches, amb el 4 Font, amb el 5 Juanjo, amb el 6 Gratacós, amb el 7 Forcadell primer, amb el 8 Àlex, amb el 9 Forcadell segon, amb el 10 Luque i amb el 11 Soler. Com a reserves actuaran amb el 12 Cano, amb el 13 Solers, amb el 14 Castanyer. Una gran xiulada, com és normal, per part dels aficionats olotins. I Vilches de darrere i para Silva, que es disposa a treure Àlex. Treu Àlex en curs sobre Xevi Fabregó. Martí Gratacós que llença un sol tret. Gol! Disposa a treure Àlex. Treu Àlex en curs sobre Xevi Fabregó. Martí Gratacós que llença un sol tret. Gol! Realment esperaves aquesta reacció final del públic? Bueno, és que és normal això. Amb un altre camp ja estaria acabat el partit. Tirant fortament, fortament aplaudeix pel públic i els jugadors que estan donant la volta al camp, saludant aquesta afició que darrere diumenge els ha estat apoyant al màxim possible. Les paraules no en surten de l'emoció que estem gaudint aquí aquest camp. Que nos ha acompañado en estos desplazamientos tan duros, tan largo, y sin embargo la peña ha estado con nosotros en todo momento, a ellos les dedico este triunfo y se lo dedicamos todos los jugadores, porque ellos han sido el jugador número 12. Muchas gracias, Pepe Pinto, y enhorabuena, y esperamos verlo el año próximo. My sentence, but committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on.
fortune and everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race. Walk on.